La Tàrraco Health Race ja té samarreta oficial. La cursa del Col·legi de Metges de Tarragona, que s'estrena aquest diumenge, comptarà amb una indumentària blava al color corporatiu del col·legi. Són ja més d'un miler les persones inscrites a l'esdeveniment esportiu, que tindrà una cursa de 10 quilòmetres i una caminada de 5 solidàries i que sortiran i acabaran a la Via de l'Imperi, davant la seu de l'entitat. Les inscripcions de 5 i 10 euros encara continuen obertes. Tota la recaptació anirà destinada a la Fundació Afanoc, dedicada als nens amb càncer. Pues ja és un èxit, que és la primera edició de la cursa i que portem més de 1.000 inscripcions, fins al màxim possible. O sigui, el que volem és que sigui una cursa que es consolidi, que ja és un èxit per les inscripcions que tenim, i que l'any que ve es torni a fer i podem gaudir d'això. És un dia d'esport, un dia d'activitat física i, a més de solidaritat, que és important.